I una salutació també per la gent que ens està escoltant via streaming o que escoltarà en posterioritat aquest ple. El quòrum és suficient, tots els regidors hi són presents i, per tant, obrim la sessió. Amb un primer punt, que és l'aprovació de l'urgència d'aquest propi ple. D'acord. El decret d'alcaldia de convocatòria ja inclou el paràgraf de justificació quan diu que es va considerar convenient procedir a l'establiment d'un règim de delegacions de competències de caràcter general a favor dels nous tinents d'alcalde de la corporació, alhora membres integrants de la Junta de Govern, i també a favor d'altres regidors i regidores, tot a fi de dotar d'una major celeritat i eficàcia a l'actuació municipal, però, i amb la mateixa finalitat, resulta necessari procedir a realitzar el ple extraordinari d'organització com si fos el posterior a la Constitució inicial de legislatura. Són precisament aquestes mateixes finalitats que alhora i en part varen motivar la moció de censura, les que confereixen la urgència d'aquesta convocatòria de manera que possibiliti la continuació del normal funcionament de la corporació sense períodes de suspensió d'activitats decisòries. Per tant, procediríem a votar l'urgència. Senyor Soler. Votaríem per grups, com sí, ho fem habitualment. Senyor Calde, el senyor Belllloc i el senyor Casas demanen la paraula. Sí, senyor Belllloc. Moltes gràcies, senyor Soler. Bones tardes a tots, a tots els regidors i a tota la gent que ens segueix. Nosaltres en aquest punt votaríem que no, donat que justament vostès mateixos també quan nosaltres vam fer el ple extraordinari es van recordar, i és una d'aquestes coses que vam aprendre per experiència, que es podia haver fet aquest ple sense cap problema en el següent ple ordinari, que és d'aquí 15 dies, i no hi hagués hagut cap, no haguéssim tingut que fer aquest ple extraordinari amb tot el que comporta. Per tant, nosaltres votarem que no, donat que en 15 dies hi ha un ple ordinari i es podria haver inclòs tot això en aquest ple. Moltes gràcies, senyor Llop. Senyor Casas. Bon dia a tothom. Nosaltres també votarem que no per aquests mateixos motius, però a més per manifestar una queixa també en relació a l'hora, perquè és una hora bastant intempestiva. S'ha de deixar la feina i això s'havia criticat en l'anterior govern, ho havíem fet nosaltres, també ho havia fet l'oposició que actualment està al govern, i per tant ens sembla l'hora pèssima i efectivament es podia haver fet amb el ple ordinari. Per tant, votarem que no. I demanem, si us plau, que no es torni a repetir aquestes hores que ja havíem criticat abans i que sembla que tornen a reproduir-se. Gràcies. Gràcies, senyor Casas. Només dir-li que dos membres d'aquest consistori a la tarda, a les 6 de la tarda, tenen un ple al Consell Comarcal que ja havia estat prefixat d'abans. Per tant, això és el que ha motivat que aquest ple se celebri avui a la 1 de la tarda. Passem, doncs, a vot, senyor secretari. Com les últimes ocasions, per grups, senyor alcalde? Sí, sí. Començarem així, sí. Llavors, anem per nombre de regidors. Començaria Esquerra? No. Junts? Sí. PSC? Sí. Republicans? Sí. CUP? No. I PP? Sí. Perdó, he oblidat Avancem, eh? Avancem, sisplau. No. Bé, fet el recompte de vots, la proposta resulta aprovada i, per tant, declarada a l'urgència per 9 vots favorables corresponents als grups de Junts, PSC, Republicans i PP, en tant que voten en contra Esquerra, Avancem i CUP.
Un segon, aprovació de la periodicitat i horari de les sessions ordinàries de ple i periodicitat de la Junta de Govern. Senyor secretari. En aquest punt, el que es fa és recollir, diguem, una refosa de lo que ja havia estat acordat per lo que fa al ple i es modifica la periodicitat de les juntes de govern local que passarien de 15 dies a 7 dies naturals. Per tant, la proposta diu, primer, que la periodicitat i horari de ple sigui l'últim dijous de cada mes a les 18 hores llevat dels mesos d'agost i desembre. En cas que el dia de celebració de ple ordinari s'escaigui en dia inhàbil, es faculta el senyor alcalde a modificar el dia de celebració del ple dins del marge d'una setmana posterior al dia inhàbil en el mateix horari. La convocatòria es realitzarà per l'alcalde amb 2 dies d'antelació com a mínim i conservarà el seu caràcter ordinari. Segon, que la periodicitat de la Junta de Govern sigui cada 7 dies naturals. En cas que el dia de la celebració de la Junta de Govern local ordinària s'escaigui en dia inhàbil, també es faculta l'alcalde a modificar el dia de la celebració de la Junta de Govern el dia hàbil anterior o posterior al dia inhàbil. La convocatòria es realitzarà per l'alcalde amb un dia hàbil d'antelació com a mínim i conservarà el seu caràcter ordinari. En funció de la situació organitzativa, es delega en l'alcalde determinar que no se celebrin les sessions dels mesos d'agost i de desembre durant la Setmana Santa i Ponts, o bé es modifiquin les dades de celebració, les dates, perdó. En aquests casos, igualment, les convocatòries es realitzaran per l'alcalde amb un dia d'antelació com a mínim i conservaran el seu caràcter ordinari. El tercer punt correspon a les publicitats i transparència. Gràcies, senyor secretari. Hi ha alguna qüestió? Passaríem a vot, doncs, senyor secretari. Senyor Belloc, demana la paraula. Perdó, senyor Belloc. Gràcies, senyor alcalde. Nosaltres, amb el punt de l'aprovació de la publicitat i horari de les sessions ordinàries del ple, estem totalment d'acord, donat que un dels últims plens ja van votar a favor de que es passessin a fer aquests plens mensuals, per tenir més en aquest estat de crisi, per poder tenir control millor de tot el que es feia i es deixava de fer. Però no estem d'acord amb el tema del canvi de les juntes de govern local, ja no només per al tema econòmic, que comportaria amb l'envers de l'Ajuntament, sinó també per la qüestió tècnica de que cada setmana hi ha expedients que costen una mica que puguin arribar cada setmana. Nosaltres vam canviar-ho quinzenalment i, per tant, hem de seguir amb el nostre acord que vam agafar en aquell moment de cada 15 dies, res més. Només és això. Senyor Belloc, gràcies. Té el seu so molt brut i llunyà. Si ho pogués millorar... Vale. I intentarem acostar-nos una mica més en els micros. Millora o no? Sí, sí. Vale. Sí, millor. Gràcies, senyor Belloc. És costum en els plens que jo, en els governs que jo he presidit, que les juntes se celebrin setmanalment i no hem fet res més que adaptar la costum nostra de cara a aquesta propera legislatura. Si no hi ha cap més qüestió, passaríem a vot. Senyor Casas. Senyor Casas? Sembla que estava abans a l'Hisenda, però a l'Hisenda, si fes... Ah, perdó. Hi ha demanades a mans, senyor Casas, senyor Mas i a l'Hisenda. Doncs a l'Hisenda, sisplau. Bé, gràcies, no passava res, Lluís. Nosaltres també amb la línia dels companys d'Esquerra, doncs també dic que estem d'acord amb les sessions que es facin mensualment, les plenàries, però que les juntes de govern local i més fent sessions plenàries doncs cada mes doncs es podrien seguir fent cada 15 dies, cosa que també reduiria despeses. Nosaltres el que demanaríem és si es pogués votar per separat el tema de les sessions plenàries i el tema de les juntes de govern local. Gràcies. Senyor Casas? Sí, nosaltres estaríem d'acord també en votar-ho per separat, perquè estem d'acord amb la periodicitat dels plens, però en tot cas, en relació a les juntes de govern, estaríem d'acord que si es necessiten fer setmanalment que es facin, però que no es cobrin. Llavors, evidentment, com que això segurament no passarà,
ens agradaria votar-ho per separat. Gràcies. Senyor Mas. Yo simplemente manifestar que el nuevo gobierno ha venido a trabajar y una de las condiciones sine qua non es que nos podamos reunir y tomar decisiones. En su momento ya parecía sorprendente lo de 15 días, lo achacaban a que los técnicos se les sometía a un excesivo estrés y entonces llegamos, como en el gobierno anterior, a que fuera un gobierno de técnicos y los políticos no fijaran directrices. En este caso concreto, el señor Soler lo ha explicado muy claro. Semanalmente se trata, se trabaja y se dan directrices a los técnicos. Por tanto, me parece absurdo que alguien pretenda que el ejecutivo de la casa no se reúna semanalmente. Gracias. Gracias, señor Mas. Passaríem, doncs, a vot, senyor secretari. La votació seria conjunta. D'acord. Esquerra Republicana? No es contempla fer la votació per separat. No, la votació per separat que no es pot fer. Molt bé, no, doncs no. Junts? Sí. PSC? PSC? Sí. Avancem? No. CUP? No. Republicans? Sí. PP? A favor. Doncs es repeteix la mateixa votació anterior, en el qual voten els mateixos grups favorablement, 9, en tant que voten en contra Esquerra, Avancem i CUP. Punt tercer, aprovació de les delegacions i competències del ple a l'alcalde i a la Junta del Govern Local. Bé, les delegacions que es proposen efectuar en favor de l'alcalde del ple són molt semblants a les que ja existien. Bàsicament, esmentaré que en quant a les delegacions de l'alcalde s'augmenten totes aquelles que són de tramitació i de gestió ràpida necessària, com són els acordats reajustaments, modificacions que no tinguin caràcter substancial, interpretacions, suspensions, penalitats, subcontractacions, successions i modificacions del dia i horari de meses de contractació. Aquesta és per possibilitar una més gran rapidesa en aquests aspectes. Però el que fa a les juntes de govern es mantenen el que és idèntica les mateixes que s'havien formulat fins a aquest moment. La resta serien doncs, ja les publicacions tant en els butlletí oficials com en el portal de transparència. Gràcies, senyor secretari. Hi ha alguna qüestió? Passem, doncs, a votació. Senyor Casas, demana la paraula. Perdó, senyor Casas. Sí, gràcies. No, només per nosaltres, o sigui, no tindríem inconvenient si això serveix per la gestió més ràpida, però sí que ens sembla que hi ha com un seguit d'atribucions que abans no hi eren i ens agradaria saber si també això seria possible, ara que tenim plens més sovint, si cal realment tota aquesta delegació d'atribucions a l'alcalde, no? Perquè en el passat govern sí que va passar el mateix i recordo que varen votar que no, en delegar més atribucions a l'alcalde i pensem que està molt bé que hi hagi aquesta, entre cometes, fiscalització en positiu per part del ple i no veiem clar tot aquest seguit d'atribucions. Ens agradaria potser una explicació una mica més exhaustiva, tampoc hem tingut temps de parlar-ne abans i no sé si la voleu donar o no, però si no, no votarem afirmativament tampoc, si no ho veiem clar en aquest sentit. Gràcies. Hi ha alguna altra qüestió? Bé, es tracta només de temes que no... Senyor Mas. Senyor Mas. Recojo el guante de lo que ha dicho el señor de la CUP
En cuanto a la transparencia y delegación, nosotros lo que no queremos caer en este nuevo gobierno es que existan contratos de adjudicación de licitaciones adjudicados por los pelos o pels preus. Tampoco queremos que pase como en el anterior gobierno en hacer adjudicaciones de manera irregular o no ajustadas 100% a la normativa. Y eso que básicamente viene, estoy en el uso de la palabra, por favor, y eso básicamente viene en contratos derivados de la alcaldía. Yo acabo de hacer unas manifestaciones en estos momentos que supongo han dejado sorprendidos al resto de compañeros. Y esas mismas declaraciones las hemos tenido que escuchar del anterior alcalde refiriéndose al nuevo gobierno, que ni siquiera había licitado. He leído palabras textuales de la declaración hecha a Radio Capital el 1 del 10, minuto 14:20 y siguientes de esas declaraciones. Todavía no está claro si es que ha habido esa corrupción. Yo no tengo claro si en el gobierno anterior ha habido corrupción y está en manos de abogados. Esas declaraciones que ahora suenan como suenan, las hemos tenido que aguantar, hechas por el señor Belloc. Corrupción. Ahora públicamente que rectifique esas declaraciones, porque si no... La palabra corrupción no salió de mi boca. No, perdón, leo textualmente. Si se hacen adjudicaciones de manera irregular o no ajustadas 100% a la normativa, si se hacen contratos de adjudicación por los pelos o preus, que no se entiende, si el futuro gobierno tiene contratos personales oscuros, eso no es corrupción. Pero eso, en cualquier caso, son acusaciones que si se hacen sobre un político, si se hacen sobre un partido político, si se hacen sobre una institución, o bien se aportan las pruebas a los tribunales de justicia, o bien uno las rectifica y pide disculpas públicamente. Por tanto, me gustaría oír en estos momentos esa rectificación y, si no, que presente las pruebas. Muy bien. Sobre yo, corrupciones. Sí. En el pròxim, no em retractaré de les paraules que vaig dir, perquè en cap moment vaig dir que hi hagués algun tipus de corrupció. I si vol proves de cap problema, en el pròxim ple intentarem portar-vos el màxim de proves possibles d'aquestes petites irregularitats que hi ha hagut, que, com vostè ha dit, tampoc comporten cap més fet del dia a dia, que a vegades és complicat en aquest ajuntament. Però sí, no hi ha cap problema, perquè el pròxim ple li portarem tot el que vostè necessita. Me ha parecido, señor alcalde, perdone, pero por realusiones. Sí, sí, davant. Me ha parecido entender que ustedes, en el transcurso de este año y medio, han tenido pequeños problemas también. ¿Podría decirme cuáles son esas pequeñas irregularidades que ustedes han cometido? Porque es lo que ha dicho. Yo he dicho que hemos tenido pequeñas irregularidades. Vale. Lo mismo le digo. ¿Cuáles? Todos sabemos que en el día a día ocurren cosas. Usted lo acaba de decir. Ya lo sabe que uno normalmente suele ser prisionero de sus palabras. Pero por suerte, nosotros nos hemos dejado guiar perfectamente por los técnicos de la casa, y estos técnicos de la casa son los que nos han dicho que habían cosas, como todos queremos hacer las cosas lo más rápido posible, pues que no se podían hacer de esta manera tan rápida posible. Tenía que seguir un curso exactamente marcado y licitado por las leyes de este ayuntamiento, de este país, y que estaban en error. Por tanto, nosotros no tenemos ningún problema, porque no se ha tirado ninguna cosa hacia adelante con ninguna irregularidad, como usted insinuó. Senyor Mas, està? Bé, en tot cas, senyor Belloc, jo sí li agrairia que m'ha dit les seves paraules, que anés al tanto amb els comentaris que fa, i sobretot si els fa públics i amb difusió davant d'una ràdio que és pública i que té una audiència important. I en tot cas, li diria que l'endemà mateix d'escoltar les seves paraules, jo vaig preguntar personalment al senyor secretari, que el tenim avui aquí, i no em negarà que ho vaig fer, si hi havia hagut algun tipus d'irregularitat o algun tipus d'examen sobre algunes de les licitacions produïdes
durant els governs que jo vaig tenir l'honor de presidir, el qual ja em va contestar que no i que no s'havia mirat absolutament res. Per tant, ho deixo aquí, no seguiré aquí, allà vostè, i esperarem el proper ple a veure què diu. I ara, contestant el senyor Casas, diré que aquestes de la... En el proper ple, com vostè diu, en el proper ple li preguntarem quin fet, no hi ha problema. Contestant al senyor Casas, li diré que sempre es tracta de qüestions mai substancials, mai que puguin fer derivar o variar el contingut dels actes, i en tot cas són actes pura i simplement per agilitzar i no haver d'esperar un mes a vegades que hi hagi el proper ple i es pugui desencallar situacions que són realment molt clares, i amb això és el que s'ha previst. Passem, doncs, senyora Elisenda. Bé, gràcies. Jo em referim també amb la línia del que ha dit el company de la CUP. Nosaltres vam fer una proposta per agilitzar precisament el que vostè acaba de dir, senyor alcalde, i per no haver d'esperar-nos un mes en tirar endavant algunes coses, i se'ns va tallar de poc transparents i de que el que volíem era aprovar coses sense que passés per al filtre de la ciutadania. Per tant, no ha acabat d'aclarir realment quins són els temes que li ha preguntat el company de la CUP, i m'agradaria, doncs, si ho pogués aclarir, quins són els temes que s'augmenten, diguem-ne, de competències a l'alcaldia per poder, doncs, votar en conseqüència. Gràcies. Els temes els ha pogut tenir vostè en l'expedient, que segurament té ara mateix a les mans, per tant, allà estan clarament exposades. I en aquest sentit, en quant al fons del per què s'ha fet, em reitero a la contesta que ha fet el senyor Mas, i que no repetiré per no ser reiteratiu. Per tant, si no hi ha cap més qüestió, passaríem a vot. Senyor secretari. Iniciem la votació. Esquerra Republicana. Abstenció. Junts. Sí. PSC? Sí. Avancem. Abstenció. CUP? No. Republicans? Sí. PP? A favor. Així, doncs, s'aprova la proposta per 9 vots favorables, corresponent a Junts, PSC, Republicans i PP. S'abstenen Esquerra i Avancem, 7 vots, i CUP vota en contra. Un quart. Aprovació dels nomenaments dels representants interns en els organismes supramunicipals. Senyor secretari. D'acord. Es proposa el nomenament dels següents. El Consorci de la Costa Brava, el senyor Jordi Soler Casals, és preceptiu com a alcalde, d'acord amb els estatuts, substitut el senyor Norbert Botella. El Consorci de Local Red, en Jordi Soler, també com a alcalde, és preceptiu, substitut el senyor Albert Ros. A la Mancomunitat de Palamós, Calonge i Valldeobrega, els 4 membres que corresponen serien el senyor Jordi Soler, el senyor Albert Ros, Joan Cané i la senyora Mercè Orduña. A la xarxa de municipis indians, el titular seria en Jordi Soler i suplent Joan Cané. Des del punt de vista de turisme, està el Consell d'Iniciatives Locals per al Medi Ambient de les Comarques Gironines, el CILMA. El titular seria el senyor Norbert Botella i suplent el senyor Joan Cané. De la Comissió Turística del Baix Empordà, el titular seria Joan Cané i el substitut Albert Ros. En l'àmbit de cultura, està el Consorci de Normalització Lingüística de la Generalitat. Hi ha un sol, no admeten suplents, seria el senyor Norbert Botella. En medi ambient ens trobem a l'Associació Defensa Forestal Gavarres Marítima. El titular seria el senyor Norbert Botella i el substitut el senyor Albert Tomàs.
En la Comissió de Seguiment d'Escoles Verdes, el titular seria el senyor Norbert Botella i el substitut la senyora Marta Geli. En el Consorci de les Gavarres, el titular seria el senyor Norbert Botella i substitut el senyor Albert Ros. Del Consorci per al Condicionament i la Gestió del Compleix del Tractament de Residus de Solius, la seva composició serà idèntica a la de la Mancomunitat Intermunicipal de la Conca del Ridaura, que es proposen els següents. Jordi Soler Casals, titular, substitut Albert Ros. Titular també el senyor Norbert Botella i substitut Albert Tomàs. Perdó. Xarxa Europea de Territori Surés, preceptiu, seria el senyor alcalde Jordi Soler i com a substitut Joan Caner. Del Consorci de les Vies Verdes, també preceptiu el senyor Jordi Soler i com a substitut el senyor Albert Ros. De la Mancomunitat del Servei de Control de Mosquits, el titular seria el senyor Jordi Soler i el substitut el senyor Norbert Botella. En l'àmbit de seguretat, seria en el Parc de Bombers del Baix Empordà, seria el senyor Albert Tomàs. El segon punt són les notificacions i transparència. Hi ha alguna qüestió? Passem a vot, doncs. D'acord. Comença la votació. Secretari. Comença la votació. Esquerra. Sí. Junts. Sí. PSC. Sí. Avancem. Abstenció. CUP. Sí. Republicans. Sí. PP. A favor. S'aprova per 10 vots favorables corresponents a Junts, PSC, Republicans, PP i CUP, en tant que Esquerra i Avancem s'abstenen. Punt cinquè, proposta al ple de les dedicacions exclusiva o parcial, retribucions i indemnitzacions dels membres de la corporació. Senyor secretari. Passarem directament al que és, diguem, la part resolutiva, en tant que la part expositiva s'esmenten els diferents fonaments legals en base als quals es fa la proposta. Primer, aprovar els següents règim de retribucions i dedicacions. Dedicacions exclusives. Alcalde, desenvoluparà la seva funció en règim de dedicació exclusiva i tindrà una retribució de 50.000 euros bruts anual, distribuïda en 14 pagues. Aquesta retribució tindrà efectes retroactius des de l'1 d'octubre d'enguany. El règim de dedicació serà de 40 hores a setmana. Dedicacions parcials. Com són totes idèntiques, només ho llegiré una vegada i després tots els càrrecs que comporten la mateixa retribució. Primer tinent d'alcalde, vicealcalde i regidoria delegada d'Hisenda, Promoció Econòmica, Contractació i Habitatge desenvoluparà la seva funció en règim de dedicació parcial i tindrà una retribució de 33.750 euros bruts i anuals, distribuïdes en 14 pagues mensuals. Aquesta retribució tindrà efectes retroactius des de la data del 8 d'octubre del 2020, corresponents als decrets de nomenament i de delegacions competencials, que va donar inici oficial a l'exercici de les seves funcions. El règim de dedicació serà de 27 hores setmanals. Tot això, igualment a tots els següents. Segon tinent d'alcalde i regidoria delegada de Turisme i Platges. Quart tinent d'alcalde i regidoria delegada de Seguretat i Promoció PAEC. Regidoria delegada de Serveis Socials, Recursos Humans i Participació Ciutadana. Regidoria delegada d'Obres i Serveis i d'Esports. Regidoria delegada de Joventut, Gent Gran, Igualtat i Festes.
Segon, el règim de dedicació exclusiva o parcial comporta l'alta en el règim de seguretat social, així com la incompatibilitat per percebre altres retribucions del sector públic que determinin les normes i assumint la corporació el pagament de les quotes empresarials corresponents. Tal i com disposa l'article 75.2 de la Llei de Bases del Règim Local i el 166 de la normativa catalana, així com el 35 del ROM. Tercer, l'Ajuntament de Calonja complementarà en les mateixes condicions i tant per cent que en cada moment siguin vigents la retribució acordada pel ple dels regidors amb dedicació exclusiva o parcial en cas de malaltia comú o accident. Quart, els regidors que no tinguin dedicació exclusiva o parcial percebran les assistències per les quantitats brutes següents. Assistència a ple, 400 euros per sessió. Assistència a Junta de Govern, 350 euros per sessió. Assistència a comissions informatives, 200 euros per sessió. Assistència a Junta de Portaveus, 100 euros per sessió. Assistència a meses de contractació, 50 euros per sessió. S'estableix un límit màxim de les comissions informatives de ple i dels plens extraordinaris que es fixen dues sessions any per a cadascun d'aquests òrgans. Cinquè, a les quantitats assignades com a retribucions i indemnitzacions s'hi practicarà la corresponent retenció en l'impost sobre la renda i en els casos de dedicació exclusiva i parcial es retindrà l'import de la quota de la Seguretat Social. Sisè, serà independent de les retribucions i assistències assenyalades en els apartats anteriors la percepció de les dietes o indemnitzacions que per despeses ocasionades en l'exercici del seu càrrec i per desplaçaments per raó de la representació prèvia a la corresponent justificació documental. El setè i vuitè són les notificacions i les publicacions oficials o de transparència. Gràcies, senyor secretari. Hi ha alguna qüestió? Senyor Belloc? Bé, doncs bé, com el grup d'Esquerra de Calonja ja va vaticinar el dia 1 d'octubre, que no hauríem d'esperar gaire per veure els fruits d'aquest pacte de la vergonya i què ens constaria els seus serveis a tot el poble. El resultat d'aquests fruits són 252.500 euros anuals. El sou de l'alcalde, 3.571 euros mensuals i el sou dels sis regidors, 2.410 euros mensuals. Tot això repartit en 14 pagues i aquí s'hi sumen petits al·licients de 50 euros per cada mes de contractació que realitzin, que no hi eren. I a més, dues assistències, el senyor Botella i el senyor Rosa, els quals cobraran 2.000 euros mensuals entre plens i juntes del govern local. Primer que em diran, ens mantenim gairebé igual que el que cobraven vostès. Evidentment no és veritat. En el moment que vàrem cobrar més fou quan encara el senyor Botella era govern. Llavors vàrem cobrar 232.000 euros. Després de la marxa del representant del grup de republicans, el govern va quedar reduït a 7 persones i cobràvem 192.857,16. I quan es varen reduir el 25% la suma, eren de 160.714,30 euros. I vostès cobraran 252.500 més 48.000 per assistències. I això fa un total de 300.500 euros anuals, sense comptar el Consorci de la Costa Brava o la Mancomunitat. El senyor Soler em va acusar de tenir un sou que no era digne d'un alcalde. Una gran mentida, perquè aquest fet dignifica a la persona que fa això pel bé del poble i no per ego ni per diners, que aquí ens hem presentat per la gent, no per cobrar. El senyor Prades, en el ple del cartipàs del nostre mandat, va dir les següents paraules, i cito textualment. Respecte als sous, durant la campanya ho vaig dir, i és que nosaltres tenim un problema molt greu al nostre municipi, i és que els ciutadans de Calonge i Sant Antoni tenen una renda disponible de 13.200 euros. Això, perquè ho sàpiguen, és un 24% per sota la mitjana de la resta de Catalunya i un 22% per sota de la resta de la província de Girona.
vostès, amb totes les retribucions que tenen de totes les entitats públiques, vostès 8 cobraran el mateix que els 28 assistents que tenim aquí, 8 contra 28. Això quan vostès surtin al carrer i donin la mà a qui que han vingut a fer poble, vostè, senyor Belllloc, el que ha vingut a fer és calaix. Doncs ara afegim que vostès sí que han vingut a fer calaix. No oblidem que cap de vostès deixa la seva feina, qui la tingui. I això els permetrà arribar a finals de mes sense problemes per pagar les seves despeses. Cosa que molts dels nostres veïns i veïnes no podran fer. Realment no els fa vergonya ni una mica, ni una mica. Pensen cobrar tot el que han dit o ara que ja comencen les restriccions més serioses faran una reducció també del 25% per decència? Segurament que no. Perquè no fos el cas que arribessin justos a final de mes. Nosaltres hem patit en primera persona i en pròpia pell la feina ingent que comporta tirar un ajuntament endavant. Algunes persones van deixar la seva feina per poder dedicar-hi tots els seus temps i d'altres combinaven la seva feina amb la de l'Ajuntament i dedicaven moltes més hores de les que la seva nòmina reflexava. Sentim gran preocupació per saber com ho faran per poder compaginar les seves feines. Deixaran de banda les seves empreses per estar 27 hores setmanals a l'Ajuntament? I això tampoc els fa vergonya. Nosaltres, un equip de 7 persones, vàrem fer una feina colossal afrontant temporals, pandèmies que mai havien estat en aquest Ajuntament i una oposició indecent i responsable. I no cal que ens facin la rèplica, que ja coneixem la frase que repeteixen fins a la societat. Hem de fer moltes hores per arreglar tot el que el govern d'Esquerra i Avancem va fer malament. Potser si la repeteixin infinitament se la creuran vostès mateixos. Parlant de fer moltes hores per arreglar el que hem fet malament, l'àrea de medi ambient, per exemple, una àrea molt complexa i gran, amb el contracte més gran que té l'Ajuntament, que vostès van criticar tant que estava tan mal portada, permeti'm una reflexió, la portarà un regidor que només està a l'Ajuntament per assistència. Quan hi podrà ser aquest senyor a l'Ajuntament, si els horaris de professor són els que són? O l'àrea d'espai públic, una àrea molt criticada també per vostès. La portarà un senyor que té una empresa, deixarà davant de la seva empresa per dedicar-se plenament a l'Ajuntament. 27 hores a la setmana són 5,5 hores al dia. Potser un empresari ha dedicat a dedicar-se només a la política. Realment han fet un cartipàs a consciència i necessitats del poble o l'han fet a interessos personals? La veritat sigui dita, això és el pacte, com ja he dit, de la vergonya. No tenen consciència i, bàsicament, no tenen decència. En aquest últim any hem après que la política és un joc brut i que la bona gent és qui paga les conseqüències de segons quins actes. Nosaltres creiem que vostès haurien de votar que no, en el seu propi cartipàs, i replantejar-se els sous amb una mica més de criteri per la situació en la que estem. I res, moltes gràcies. Hi ha alguna altra qüestió? Senyor Casas? Bé, nosaltres des de la CUP el que és la distribució de les àrees no ens hi posarem, però estem molt sorpreses i decebudes, tot i que a mi ja m'ho deien, que això passaria, però realment ens sorprèn. No podem estar més en desacord amb el tema dels sous. I aquí fem una autocrítica. Començarem per fer una autocrítica perquè nosaltres vàrem aprovar, abans que ens ho digueu, els salaris de l'anterior govern i realment ara no ho faríem, perquè això va ser segurament la primera part de l'incompliment del pla d'estabilitat. Però ens sembla que en aquests moments, en plena pandèmia, en la crisi en la qual estem, amb el tancament dels negocis d'hostaleria, que hi hagi aquest increment de salaris ens sembla realment molt preocupant i molt decebedor. Ja no volem entrar en la crítica agra o aspra, però ens sembla molt decebedor i que convidem a fer una reflexió profunda. L'anterior alcalde, el qual sí que en aquest sentit volem tornar a felicitar, es va baixar 5.000 euros al salari. Actualment, l'alcalde actual, el senyor Soler, es puja 5.000 euros, que no sé si sabeu, però hi ha persones que viuen durant un any pràcticament amb això.
un subsidi d'atur són 430 euros al mes, doncs això no és demagògia, això és la realitat. En quin planeta viviu? El carrer és això. El que té la sort de que puguin agafar-li el telèfon al CEPE i pugui obtenir un subsidi d'atur. Llavors ens sembla realment molt decebedor, fora de lloc totalment, i des de la CUP per nosaltres és un pèssim començament de legislatura. Per nosaltres això és molt, molt important, i és més, nosaltres el que proposem és una tornar a la reducció del 25%, a la qual, per cert, el senyor Prades, en el seu moment, especialment recordo el PSC, quan varen proposar en el ple del 28 de maig una reducció entre el 15 i el 25% dels salaris, recordo que vareu votar a favor i pel tram alt. I vam dir, veu dir, no, no, no un 15, un 25. Nosaltres, a totes, un 25% de reducció del salari. I ara ens trobem amb això. Llavors, què passa? Ens n'adonem que tot això era un teatre. Era un desgast cap al govern anterior. I això realment, més que contrariar-nos, ens decep enormement. Per la qual cosa, nosaltres estem en total desacord amb això. També recordo paraules del senyor Mas. Em sorprèn, senyor Mas, estem a les antípodes ideològicament, que no en la cordialitat personal, però recordo que vostè se'n feia creus de coincidir amb la CUP en temes com no aprovar, per exemple, el que pretenia fer l'anterior govern, que era augmentar el cobrament per assistències, etc. I ara em sorprèn, amb la foto del rei, com sempre, però que vostè ara estigui a l'altra banda de la taula i també realment és molt decebedor. Per tant, nosaltres des de la CUP, a més, el que proposem, i ho volíem consultar amb el secretari aquí mateix, que nosaltres no estem, per suposat, estem en total desacord amb això, però el que volem fer és renunciar i tornar al punt de partida, que era reduir-nos un 25% tot el que són les assistències i fer una donació pels temes de la Covid. És que sembla que la crisi hagi passat. I aquí tots estàvem d'acord que estàvem en una crisi monumental i arribeu i a les primeres de canvi una pujada de salaris i qui dia passa any empeny i no passa res. Realment estem molt decebudes i per nosaltres això és un pèssim començament. Ens acostarà de trobar punts de confiança. Vàrem dir que volíem treballar pel poble, però per nosaltres això és molt important. Amb la reducció dels salaris és evident que no es paga la crisi, però la gent necessita gestos. La gent està esperant de la política que siguem dignes del paper que representem. Perquè avui, per exemple, i personalment, i a títol de la CUP, a mi em fa la sensació que sobrem. Per fer aquestes coses, sobrem. La gent està patint moltíssim, hi ha gent que no està cobrant, hi ha gent que no li agafen el telèfon a la Seguretat Social, a la Generalitat, i aquí arribem i fem una pujada de salaris. Nosaltres estem en total desacord i sí que agrairem al secretari si podem deixar constància que nosaltres volem reduir-nos el que és el cobrament per assistències, etc., un 25%, on vàrem pactar en el ple del 28 de maig i convidem a la reflexió i la rectificació també, que sempre diuen que és de savis, esperem doncs, també que pugueu rectificar aquesta mesura que ens sembla del tot inapropiada. Gràcies. Senyor president. Sí, senyor Mas. Vamos a ver, yo pensaba que lo había oído todo, pero la demagogia que pueden tener desde Esquerra Republicana y no digamos desde la CUP parece infinita. Es decir, estamos confundiendo en lo primero que ha expresado el señor Belloc, está intentando sumar peras con manzanas, confunde churras con merinas. Es decir, señor Belloc, cuando usted haga los números, le ruego que los haga bien, porque si usted suma, tiene que sumar a lo que nos costaba el gobierno de Esquerra Republicana con Avancem, los, si no me equivoco, 86.004,80 céntimos que cobra la ilustrísima senadora, de los cuales 27.412 exentos de tributación. Con lo cual, lo que ustedes estaban cobrando del erario público es muy superior a lo que este nuevo equipo de gobierno va a cobrar. Por otro lado, afortunadamente, no estamos viviendo todavía, y espero que nunca, en la República Socialista de los Países Catalans, tan querida por el señor Casas, y que muchas veces los de Esquerra Republicana parece que también les encantaría. Lo que ustedes cobraban por hacer un mal trabajo,
es mucho más caro que lo que nosotros estamos cobrando por hacer un buen trabajo. ¿Ustedes se piensan que es lo mismo ir a un taller y que un mecánico esté durante 8 horas para encontrar qué es lo que le pasa a su coche, o ir a un taller donde un mecánico en 3 minutos le arregla el coche? Uno, el de las 8 horas, habrá trabajado mucho, pero habrá tardado 8 horas en saber cuál es el tornillo que tiene que apretar. El que sabe qué tornillo apretar, en 1 minuto lo ha apretado. Entonces, intentar comparar lo que cobraban ustedes con lo que cobramos nosotros me parece como poco temerario por su parte. Y a las pruebas nos vamos a remitir desde que nosotros tomamos posesión, el señor alcalde, rectifico, el 1 de octubre fue nombrado alcalde. Nosotros, desafortunadamente, hasta el día 8 de manera ejecutiva no pudimos hacer nada, aunque sí tuvimos implicación desde el mismo día 1 en la gestión de nuestras regidurías. Yo creo que hemos hecho bastante más de todos los pico que estuvieron dentro de la alcaldía. Por tanto, decencia, por supuesto que tenemos, y mucha. Vergüenza, aquí los sinvergüenzas yo le podría decir que son otros. Pacto de la vergüenza, eso sí que es una vergüenza, lo que ustedes han hecho con Calonge. Eso sí que es una vergüenza. El estado que han tenido las playas durante el verano. Eso sí que es una vergüenza, la manera que están gestionando los contratos, o cómo gestionaron los contratos de basuras, de la manera que han gestionado el Maspera. Eso les tendría que dar vergüenza. Entonces, dejen, por favor, la demagogia barata, porque en estos momentos lo que está pagando el contribuyente por nuestros sueldos y salarios, desde luego, es una cantidad muy menor de la que pagaron con ustedes. Porque con nosotros hay calidad. Con ustedes, desgobierno. Gracias, señor Mas. ¿Hay algún otro comentario? Doncs ja per tancar i anar a votació... La senyora Pérez. L'he vist. Endavant, doncs. Gràcies. Bé, en primer lloc, per al·lusions directes del senyor Mas, que aquí sempre em recorda que tinc una altra feina fora de l'Ajuntament, com molts dels seus companys d'equip de govern, dir-li que el meu sou no surt a l'Ajuntament de Calonge i Sant Antoni. Per tant, sumar aquí el meu sou és demagògic, això sí que és demagògic. Segona, és la meva feina privada, és la meva feina en la qual el meu sou és públic, des de sempre. Ha sigut sempre públic, perquè vostès no publiquen el que cobren a part en la web de l'Ajuntament, i així tothom sabrà les coses que arriben a final de mes. Jo crec que jo mai me n'he amagat de la meva feina. De fet, estic molt orgullosa de ser senadora i de representar les comarques gironines, el meu país, que és Catalunya, els Països Catalans, i molt especialment a Calonge i Sant Antoni. Per tant, jo els hi faig el prec, o la pregunta, o el fet de dir-los que perquè no publiquen tots els seus sous i així estarem tots en igualtat de condicions. I després crec que les acusacions del senyor Mas avui, que no ho sabíem, però es veu que fa de portaveu del govern, per tant, felicitats per fer de portaveu d'aquest nou govern. A totes aquestes acusacions de com ho hem fet, el desgovern, de tot, bueno, ja ho veurem. Vostès no ens han deixat treballar. I això és una cosa que és tan evident que tothom ho pot veure i que tothom ho sap. Vull dir, ja no cal, saps? Vostès ho intenten dir-ho, com ha dit el company en Miquel, perquè la pròpia mentida se l'acabaran creient, no? Ja ho veurem, el que fan vostès amb aquest govern. Nosaltres, per suposat, i crec que parlo en nom de tota l'oposició, no els hi farem l'oposició destructiva que van fent vostès, perquè nosaltres sí que venim aquí a treballar, també, també, però pels veïns i veïnes de Calonge i Sant Antoni. I després, per centrar-me en el punt que ens ocupa, de fet, avui seguim veient l'entrellat d'aquest pacte a la vergonya, que sí que ho és, orquestrat de manera legítima, que no ètica, per Junts o Convergència, o no ho sé ben bé, PSC, PP i Republicans. Una de les coses que va posar en marxa l'equip de govern sortint d'Esquerra i Avancem van ser les videoactes. I el fet que tothom pogués veure els plens municipals, i si a això li sumem les casuístiques i complicacions de la pandèmia, aquest ple ja es pot veure directament per les xarxes socials. Aprofitem també per saludar les persones que puguin estar connectades o que el puguin veure amb posterioritat. Això, doncs, aquest mitjà ens dona el relat de tot, perquè si vostès miren els plens anteriors, veuran com canvia tot quan s'aconsegueix de nou el poder.
Les argumentacions del Cartipàs i les dedicacions i retribucions de l'anterior equip de govern aprovades el 18 de juliol del 2019 van donar de si una sèrie de retrets, de lliçons gratuïtes i d'opinions de tota mena. El titular va ser: les retribucions que rebran la majoria de regidors són molt elevades i incomprensibles. Si es van seguint els plens, aviso que llargs i certament complicats d'entendre, es pot veure com es crea una realitat paral·lela de com es pot governar aquest poble. De fet, nosaltres, Esquerra i Avancem, sempre hem hagut de rebre lliçons i escoltar que malament ho fèiem i com de bé s'havia fet llavors. Obvio el fet del Partit Republicans, perquè com ja vaig exposar al ple de la moció de censura, no només no va treballar en equip, sinó que va abandonar l'equip de govern i, per tant, el poble en plena pandèmia mundial. Per tant, si van veient ple rere ple, veuran què es demana des de l'oposició i de quines maneres. I tot seguit arribaran al ple del 28 de maig del 2020, el que es presenta una moció per part de les companyes de la CUP per rebaixar els sous dels polítics perquè, certament, la pandèmia i la crisi econòmica i social esdevé no una amenaça, sinó una realitat punyent. Aquest dia, els grups de govern vam defensar la feina que s'estava fent i des del nostre grup vam recordar que una bona mesura seria no cobrar cada mes l'assignació per grup polític, és a dir, que remunerés la feina de regidor i regidora tant a govern com a oposició i que no remunerés el fet de tenir grup, que al llarg de l'any sumen una gran quantitat de diners. Avancem en aquesta legislatura, no ha cobrat cap assignació per tenir grup i vam renunciar ja al juny del 2019. Però el que es va aprovar finalment va ser una rebaixa del 25% del sou i del 25% de les assistències de tot argumentant que vivíem en un estat d'alarma i que havíem d'estar a l'altura. Així es va fer i acceptant les esmenes dels grups que actualment estan a govern no va ser amb temporalitat indefinida, com així demanava el grup proponent, sinó durant l'estat d'alarma i els 3 mesos posteriors es van rebaixar els sous polítics. Digueu-me mal pensada, Però just es va acabar aquesta rebaixa el mes de setembre. I aquest mes d'octubre ja no hi ha rebaixa de sous. Aquestes coses. I no només això, sinó que presenten un nou cartipàs amb unes dedicacions i remuneracions més altes que els últims anys. En el pitjor moment social i econòmic, vostès presenten els sous més elevats de la història. Ara ho argumentaran dient que hi dedicaran més hores, perquè, clar, el moment és molt complicat, que l'anterior equip de govern ha fet tot molt malament i que, per tant, hi destinaran tots els esforços haguts i per haver. I nosaltres, des d'Avancem, ho haguéssim entès. Però després de veure'ls a l'oposició aquest any i mig, no els podem ni creure ni entendre. I això, per sort, l'hemeroteca ho pot demostrar. Aprofito per dir-los que si tan malament ho fèiem perquè no presentaven la moció de censura durant l'estat d'alarma, perquè, clar, ho hem fet tot molt malament, però hem gestionat la pandèmia, l'estat d'alarma, el confinament, posar de nou a zero el manteniment, sobreviure a una temporada d'estiu totalment estranya i l'obertura de les escoles. Però, clar, és millor presentar-la després de tot això. I a sobre, justificar lo injustificable augmentant considerablement la partida de sous polítics, inclosa l'oposició, perquè també augmenten el preu de cada ple i de cada comissió informativa, tot i fer-se mensualment. Nosaltres votarem que no, com no pot ser d'una altra manera, i ja anunciem que presentarem una moció en el proper ple ordinari per demanar la rebaixa del 25% dels sous i del 25% de les assistències mentre duri la pandèmia. I una moció perquè tots els regidors i regidores amb dedicació a la setmana fitxin, és a dir, que se puguin demostrar que fan aquestes 27 hores, igual que fèiem nosaltres quan estàvem a govern. Perquè nosaltres fitxàvem, de fet jo mateixa fitxava tot i fer assistència. En aquest cas, excloem, per suposat, en el senyor alcalde, perquè només en la responsabilitat que suposa el càrrec ja es donen per justificades les hores. Res més, moltes gràcies. Gràcies, senyor Norbert. Sí, bé, per al·lusions. Primer de tot, com portaré medi ambient? Jo primer soc professor de secundària, tinc forats. Al llarg del matí, gairebé cada dia acabo, veu bé, a les 11 o a la 1:30 i he quedat amb els meus tècnics. A més, nosaltres inaugurem el període de les tardes. Les tardes són per les reunions i també per quedar amb els tècnics. La meva dedicació serà total, malgrat que vaig per assistència. I senyora Pérez, vostè és que clar, lliçons poquetes perquè vostè és una professional de la política. Vostè està cobrant un sou astronòmic en el Senat i ja li recordo que el Senat és una classe de persones que es dediquen a la política extractores dels recursos públics perquè penes serveix de res. Miri, el seu sou en el Senat, per posar-ho a peu de carrer, seria
tres vegades el que cobra una persona que condueix les escombraries d'aquest poble, o sis vegades els peons d'aquest poble. Infinitament més interessant aquesta feina que la que fa vostè en el Senat. I li recordo que vostè, en Àgora Pública, fa uns quants anys, 3 o 4 anys, vostè va dir que no es pressupostés anirien al Senat per uns X mesos. No van complir la paraula. Va acabar aquests X mesos i van romandre en el Senat cobrant. És increïble. I això és una psicopatologia en el món de la política. Dius una cosa i en fas una altra. Jo me n'avergonyiria d'aquelles paraules i em retractaria. I no només fa això, sinó que vostè, a més, es torna a presentar en el Senat del Regne d'Espanya. Escolti'm, a mi em sembla que això és ser una fidaire. Continuem. Vostè cobrava del Senat, però és que cobrava per assistència. Escolti'm, vostè tenia un sou astronòmic. Acabava, doncs, podia haver renunciat a les assistències, atès que tenia un sou increïble de l'erari públic. I això que de la seva feina privada, res de res, perquè és una feina pública. I vostè és una professional de la política i vostè vol viure d'això, de fer política i cobrar força. Per tant, lliçons poques. I només és això. Volia deixar ben clar que qui va donant lliçons és de qui viu. I això, forma part d'aquesta psicopatologia. Gràcies. Alguna altra qüestió? Per acabar, senyora Pérez. Sí. Bé, és un tema recurrent, eh? Jo soc senadora, no sé, vull dir, a mi em sap greu que hi hagi doncs, el Senat i que existeixi, però jo crec que es pot fer molt bona feina. De fet, vostè la podria seguir, perquè també és pública la meva feina i la transparència és 100%. Vostè té aquesta manera de parlar-hi sempre, i li recordo que quan jo em vaig presentar, vostè formava part del grup polític en el que jo em vaig presentar, vull dir, vostè va fer campanya precisament per això, i jo no vaig allà endollada, a mi em van votar bastants milers de persones per poder estar allà i per poder seguir treballant, i qui em posa i qui em treu de la política és el poble, no mocions de censura legítimes però no ètiques en les quals vostè com a trànsfuga que va estar en un govern i després en un altre doncs segueixen doncs, visquent també d'aquesta política. Sembla estrany que vostè em digui que jo veig la política com vostè també hi viu. Ja li vaig dir a moció de censura, sembla mentida que vostè ara vingui a mi aquí donant-se lliçons de temes de sous i de temes de coses quan ens va alentaritzar moltíssim el fet de poder portar el ple del Cartipàs perquè vostè volia cobrar un sou específic per no perdre 0 euros del seu nivell econòmic. Per tant, escolti'm, podríem entrar en una discussió enorme, eh? Però vull dir, la gent sap perfectament que soc senadora, la gent sap perfectament el que cobro, bàsicament perquè és públic i, per tant, jo els animo de nou, i me reitero, a que vostès facin públic la seva feina, que facin públic dels seus sous que cobren a nivell personal i que també fitxin per veure si realment aquestes 27 hores setmanals que diuen que dedicaran al poble de Calonge Sant Antoni sigui així. I així, doncs, si és així, doncs, escolti'm, nosaltres votarem que no igualment, avui, però com a mínim, demostraran al poble que realment, ja que hi són, doncs, treballen per alguna cosa. Gràcies. Gràcies, senyora Pérez. Acabo senzillament l'última al·lució. Per acabar, senyor Botell, passem a votar. Sí, per acabar i votem. Senyora Pérez, jo hi era allí a Esquerra quan la van triar vostè de senadora i va ser a dit. De la mateixa manera, aquest mateix dit que va triar a l'alcaldable senyor Miquel Batlló, perquè Esquerra d'assembleària no en té res. I així els va, m'enteneu? Per tant, lliçons ben poquetes i sobre diners, vostè hauria d'estar ben callada, és el meu punt de vista republicà. Gràcies. Gràcies, senyora Botella. Gràcies. Estem a vot, senyora Elisenda, ja ha tingut temps claríssim de manifestar la seva opinió. Bé, aquest és un tema que es presta sempre a demagògia. Alguns o algunes ja la van començar ahir a les xarxes socials i, per tant, no entraré més en aquest tema de la demagògia perquè ja els meus companys han sigut molt clars al respecte. Sí, vull recordar una cosa, senyor Belloc, que en el ple del 18 de juliol de l'any passat, jo personalment, que vaig defensar la postura, en aquest cas, de Junts per Catalunya i Sant Antoni, vaig dir bàsicament dues coses. Una, que estava en desacord amb el seu salari, que creia que havia de ser més alt, i el vaig posar en comparació amb els més alts tècnics de l'Ajuntament,
I dos, només em vaig queixar del salari de dues persones, de dues regidores, que hi havia a l'equip de govern. I recordo les meves paraules que vaig dir, la resta de salaris em semblen justos. Per tant, no, com bé ha dit el senyor Botella, de lliçons les justes. Aquest salari, aquestes retribucions surten dels seus números que vostès van fer quan en el partit bas de la seva legislatura quan estaven en el poder. L'única cosa que s'ha fet és aplicar el percentatge de les hores que hi estarà cadascun. I surten aquestes quantitats. O sigui, no hi ha un augment de salari en ningú. I recordo que nosaltres som un regidor més a l'hora de fer comptes, sumes i restes, com feia referència al senyor Mas. Som un regidor més i, per tant, és lògic i normal que també el còmput total sigui superior. Però, en tot cas, està per sota del que marca la llei. La llei marcaria un salari superior i està, evidentment, per sota. I, escolti'm, què vol que li digui? Nosaltres considerem que ens ho valem. Aquest govern el forma un advocat, tres economistes, un diplomat en empresarials, un llicenciat en lletres i tres empresaris. Per tant, si estiguéssim treballant al carrer o a la vida privada, tots ens guanyaríem millor la vida. Això li puc assegurar jo, que he estat a la vida privada i a la vida pública i em guanyava molt millor la vida a la vida privada. Per tant, en aquest aspecte quedo molt tranquil en quant a la meva consciència. I si hem de parlar de vergonya, aquí sí que li has de fer un retret personal i li puc fer des del punt de vista que jo, vostè sap que li vaig donar una possible solució. No hi ha cap regidor que tingui exclusivitat i, a més, mantingui la seva activitat professional que ja tenia abans. I suposo que sap vostè a què em refereixo. I ara sí, senyor secretari, passem a votació. D'acord. S'inicia la votació. Esquerra? No. Junts? Sí. PSC? Sí. Avancem? No. CUP? No. Republicans? Sí. PP? A favor. Doncs s'aprova la proposta per 9 vots favorables corresponents als grups de Junts, PSC, Republicans i PP, en tant que voten en contra 8 corresponents a Esquerra, Avancem i CUP. Punt 6è, donis compte el ple dels decrets relatius al Cartipas. Bé. Senyor secretari. Sí. El decret de nomenament dels membres de la Junta de Govern i tinents d'alcalde, el que nomena la delegació de competències a favor dels regidors, la delegació de competències en favor de la Junta de Govern local i el nomenament de representants interns. Respecte de la delegació en favor dels regidors, avui em comuniquen que es produirà un nou decret amb una petita modificació entre el que seria la regidoria de salut i el que seria la corresponent al el que correspondria a el que és el regidor de seguretat i comissionat del PAEC, en tant que via pública passaria a formar part de salut, que té trànsit i mobilitat i no estaria incorporada, diguem, en la regidoria de seguretat. D'altra banda, simplement una petita consideració, no és cap error, entre el que reserva l'alcalde, no és menta urbanisme, però ja diu que tot el que no ha estat delegat pertany a l'alcalde. I diu com, per exemple, i no és menta urbanisme, però com algú ha formulat o ha preguntat que on queda, doncs com no ha estat delegat, quedaria en mans de l'alcaldia. Gràcies, senyor secretari. Queda donat compte i s'aixeca la sessió. És que no m'he entès de via pública. Si ho pot explicar, és que no s'ha sentit el secretari. I el de via pública, les competències de via pública que fan referència a ocupacions de via pública, amb edicions de terrasses, tot això que estaven per error posades a la regidoria de seguretat,
passen en realitat a la regidoria de mobilitat i transport. Gràcies. Que és allà on havien d'estar situades. Doncs el que dèiem, aixequem la sessió. Gràcies a tots. Adéu. Bon dia. Bon dia. Adéu.